Ja estem al sisè capítol. Acabem de tenir un dels combats més sagnants del moment, amb moltíssima gent que estaven tots per aquí fent el pendó. Després, quan ens hem carregat tots aquests, han arribat reforços amb aquell camió d'allà. I ara, que podem passejar una mica, ha arribat l'hora de buscar tresors. Ara us mostraré el camí per obtenir-ne un. És ben fàcil, simplement aquesta fase està molt destinada a l'escalada, sobretot a nivell de cartells, per tant, si veieu algun lloc on podeu pujar a través d'un cartell, doncs el més fàcil és seguir aquest camí. Ui, sembla que estem fent una mica de breakdance per aquí. Ai, ara em faran quedar malament. Vinga, se'n tornem-hi. Pip, pip, pip. Una mica cap aquí. Saltem amunt i continuem pujant. I amb tot això ja hauríem de veure una cosa que brilla. I aquí el tenim, un nou tresor. El pollito saltador. Brass Bird Lamp. Apa, ja en tenim un més. Tot com sempre gràcies a www.badejocs.cat.